Animal de records, lent i trist animal, ja no vius, sols recordes. Ja no vius, sols recordes haver viscut alguna volta en alguna banda. Felicitat suprema l'hora d'escriure els versos. No els versos estellats, apressats que escrivies, sinó els versos solemnes, solemnes del record. Et permets recordar amb un paisatge i tot les butaques del cine, el film que es projectava, del que no vareu fer gens de cas, està clar, i evoques l'albereda, les granotes del riu, les carcasses obrint-se en el cel de la fira, tota València en flames la nit de Sant Josep mentre es fèieu l'amor en aquella terrassa. Animal de records, lent i trist animal. Ara evoques i penses la carn fresca i suau per on les teues mans o els teus besos anaven, la glòria d'unes teles alegres i lleugeres, els cavallons de les teules rovellades, la brossa que creixia, adorable, de sobte, entre unes teules. Animal de records, lent i trist animal.